feina i no ens podem distreure. I mireu on poseu els peus! Home de Déu, que no veieu que esteu trepitjant el cap de la peça i mireu com l'heu empastifada. Toqueu aquesta roba, no la trobeu fina? Quin tacte tan meravellós que té, i no costa gairebé gens. Jo no veig res. Ui! Si no veieu res, vol dir o que sou curt de gambats o que ens pifeu el vostre emperador. I compte, home, que torneu a trepitjar el cap de la peça! És que sí, em sembla que s'hi parco la roba. És per aquí, veritat? Si no, que n'hi ha entrat amb la llum i lluent a explorar. Oh, i tant, jo veig. Quin goig, oi? Bé, doncs, ja que hem notat que la roba és bona, digueu al vostre emperador que ens cal una altra bossa de diners, perquè ja se'ns ha acabat el fil i com podem veure n'hi entra molt.